telecooperative and telecollaborative project. That's only because it has the most from all over the world. It's a central clearinghouse. It's by an organization called the Global School Net. Sí, en primer lloc, li volia donar les gràcies a la doctora Harris per la seva interessantíssima aportació, que m'ha agradat molt, m'ha interessat molt la seva conferència. Jo que li volia plantejar, em preocupa els processos d'adopció i de difusió de la tecnologia. Technology diffusion and technology adoption by definitely a view that is shared by most educational technology researchers and developers. Please understand. Un GP. Aleshores farem una breu explicació perquè pensem que les tecnologies de localització doncs, ens poden aportar possibilitats molt interessants. No? www.googlepages.com/tallercallús. No, si se diuen aquí no cal que... Vale. I després vam fer les dues, ella va fer la banda d'infantil i la de la primària, per tant, com que la idea és que sortim tots amb un lloc fet, doncs a l'hora de... si ens podem dividir, podem ajudar tots, vale? La idea era aquesta, d'acord? I us ho dic amb tota la humilitat perquè és una cosa que és la més absoluta humilitat. És a dir, jo el que intentaré és compartir amb vosaltres el que em sembla que he entès d'aquesta cosa i espero que vosaltres m'ho expliqueu. No tant com funciona, que el funcionament general és el mateix, en el sentit del tipus de programari, el tipus d'interfície, el tipus de... la part tècnica. Suposem que sí, però no, jo no estic en condicions d'afirmar que tu dones accés a fer un determinat tipus d'activitat en un determinat entorn i no el que no estàs és obrint la porta a d'altres coses que tu no controles de cap manera. Quan jo dic dels projectes que el tenim va ser precisament amb el Vital Tar. I aquest matí, que estàvem fent la primera tarda de projectes, hem anat amb la Judy, ha arribat la Judy, i hem anat a fer allò que fèiem, està sent raonant. Jo li explicava que... Això pot passar a teatre o en el vídeo, sinó simplement ens hem inventat arxius sonors per crear una ficció radiofònica. Quin és el treball més fantàstic? Que els nanos han d'articular i vocalitzar i articulen i vocalitzen, si l'escolteu ja sentireu que són nens petits però que se'ns entén a la perfecció. La interpreten ells. No? Clar, aquesta part us l'he posat perquè jo a les classes de... Quan ells inscriuen el projecte, no solament dissenyaran l'integració de les TIC en l'àmbit del procés d'ensenyament i aprenentatge, sinó la gestió escolar, i també en l'àmbit de la comunicació entre les famílies, els mestres, els alumnes, etc. És molt més Is it easier to work without, sometimes it is easier to think in a different way. Sometimes it's easier to open a book. A vegades és molt més fàcil obrir. I think I understand. Crec que entenc el que voleu dir. Is the issue that teachers who teach in a more traditional way. Es el hecho de que los profesores, de que los profesores que enseñan de una manera más tradicional. That they resist using technology a usar las nuevas tecnologías in new ways. En nuevas maneras. Is that right? Yes. Ah, okay. Yes. All right. Yeah, that's the point. Okay.